Benvinguts al videotutorial de Portable Apps. Portable Apps és un programa que gestiona diferents programes instal·lables en un pendrive. Primer de tot, obrirem el programa. Farem clic a l'icona que hi ha situada a la barra d'herramientes. Com ja veieu, la interfície del programa és molt simple. A la dreta podem trobar les opcions i a l'esquerra podem trobar els programes que ja estan instal·lats prèviament. A l'apartat de programes podem trobar uns quants com OpenOffice i els seus respectius components. NVU és un creador de pàgines web i el Messenger, que és un programa de mensageria instantània. Per canviar la imatge i posar una que ens agradi a tots, farem clic aquí, a la imatge que hi hagi posada. Ara després s'obrirà un menú i el que farem serà buscar la imatge que nosaltres vulguem. Si vulguem, ho podem posar en vista en miniatura i així agafem la que més ens agradi. Com ja veiem, quan seleccionem alguna, es canvia automàticament. Per desinstal·lar un programa és tan fàcil com anar a Inicio, Mi PC, obrir el pendrive, la carpeta de Portable Apps, seleccionem el programa que no vulguem i en aquest cas el suprimim. Espero que aquest tutorial us hagi servit d'alguna cosa. Moltes gràcies per haver-lo visitat.